Bé, bon dia, companys i companyes de Dénia, companys de la Marina Alta. Avui és 9 d'octubre i, com tots sabeu, avui és el dia que el rei Jaume I va hissar a la Torre del Temple el penó de la conquesta, com a símbol de la seva entrada a València. Avui d'això ja fa 774 anys. L'altre dia, parlant amb uns amics, ens preguntàvem quina descripció faria el rei Jaume del nostre país si entrara ara pel portal de València, i no el rei Jaume, sinó qualsevol valencià que després de molts anys de no estar en la nostra terra tornara. Quina descripció ens faria? Segurament arribaria a l'aeroport de l'Altet i el primer que voldria és arribar amb el tren de Rodalies, amb el tren de Renfe fins a Dénia, i li explicarien que no hi ha Rodalies de Renfe per anar d'Alacant a Dénia. Aleshores potser pensaria que haguera tingut que anar a València, i li explicarien que tampoc, que de València a Dénia tampoc hi ha tren de Rodalies. Aquesta persona no s'ho acabaria de creure. Aleshores, alguna hostessa li diria que ha de cridar algú per a que el vingui a buscar, que no hi ha cap altre remei. Finalment, un cosí seu, un cosí de Dénia, d'on són els seus iaios, ve a replegar-lo, i ara sí, tenim a este senyor que fa molts anys que no està al nostre país, viatjant cap a Dénia. Pensa que com a mínim en el trajecte podrà tornar a veure els marges, els camps treballats, els ametlers, les vinyes, quilòmetres de platja i arena. En definitiva, el que vol és recordar aquella terra mítica que va deixar. I l'única terra mítica que troba és enfront de Benidorm, sense cap atracció funcionant. El seu cosí li explica que aquesta terra mítica va provocar la fallida de les nostres caixes d'estalvis, que la Camp i Bancaixa ja no són la Camp i Bancaixa, i que els ciutadans estem pagant amb diners públics la fallida de les caixes provocada pels polítics. Esta persona arriba ja al límit de la seva capacitat sorpressiva, quan a punt d'arribar a Dénia, amb esglai, s'esglaia de veure els xalets que podem trobar a les curves de Gata. Mentrestant, a la ràdio expliquen que Rajoy ha baixat a mínims històrics el finançament valencià, i recorden que el president valencià electe, Francisco Camps, ja no és president perquè ha dimitit per corrupció i que podria ser jutjat l'any vinent junt a altres membres del seu partit per pagar amb diners de tots nosaltres la seva campanya electoral. També diuen per la ràdio que hi ha 10 diputats del partit que governa imputats. No puc relatar tot allò que es preguntaria esta persona. Este discurs seria interminable. Sí que vos dic que esta persona recent arribada de nou al País Valencià es faria moltes altres preguntes. Encara es paga peatge? La Pedrera ara es diu Marina Salut i és de gestió privada? Què són aquestes caixes de plàstic al costat de les escoles? Un de cada 4 valencians no troba feina? L'última pregunta que es formularia podria ser: així, qui ha governat els últims 30 anys? La resposta ja la sabeu, amics i amigues. Aquests dos grans partits que han tingut aquest sentit tan paternalista de la política, que s'han sentit pares de tots, s'han autoproclamat pares de la democràcia, pares de la Constitució, que poden canviar quan li dona la gana, els creadors d'això i els creadors d'allò, els majoritaris, els normals, els no radicals. Doncs ha arribat el punt, amics i amigues, de dir-los a aquests pares que ja ens hem fet grans, que ja en tenim prou, que així els radicals han estat ells, que han creat un sistema per a perpetuar-se en el poder, per fer creure a la gent que la política no serveix per a res, que no val la pena participar, que no podem fer res, que no hi ha altra eixida a la crisi que la seua. Hem de tenir molt clar que sí hi ha alternatives a l'actual gestió del Partit Popular i del Partit Socialista. Hi ha alternatives. La primera és que podem entendre que la situació és molt complicada, la situació és molt difícil, però que això no s'escura per mentir a la població. Mireu, dir la veritat és debades. I des del primer dia, els dos grans partits polítics majoritaris ens han mentit. Deia Zapatero que això no era una crisi, era una desaceleració i que havia brotes verdes.
Després, un Rajoy a l'oposició li contestava que ell no pujaria l'IVA, que amb ell no hi hauria rescat, que mai retallaríem educació, en sanitat, que recuperaríem la confiança. Això que li ho pregunten avui a l'FMI. L'estat espanyol serà el segon en pitjors xifres econòmiques del món, per darrere només de Grècia. Sí, senyors, súmate al canvi, ens deien fa 11 mesos. Súmate al canvi. Dir la veritat, amics, és de baix. L'honestedat política és una alternativa, però també hi ha alternatives en el camí econòmic. Mireu, a Salou portem any i mig governant i no hem abaixat ni un euro de les ajudes en llibres per a les escoles, de les ajudes socials, no hem retallat cap servei públic i estem en crisi, també estem en crisi a Salou. Nosaltres hem apostat per sacsejar els cimers d'un sistema injust amb un alt percentatge de frau fiscal. Concretament, des que van començar a governar, hem ingressat 120.000 euros, quasi un 7% del nostre pressupost anual, revisant el padró, perseguint les desigualtats del pagament en l'escombraria, en l'IBI, en l'ocupació de la via pública. Són dos models. Ells proposen moratòries impositives per a alguns i pujades d'impostos per a tots. I nosaltres acabar amb les desigualtats i redistribuir els impostos de forma més justa. També hi ha alternatives en la manera de fer política. Ells fa 30 anys que ens fan creure que la democràcia és anar a votar una volta cada 4 anys i prou. Han fet avorrir la política als ciutadans i ho han fet amb tota la idea. Nosaltres no reneguem de la política, volem fer més política que mai. Fer política per a canviar les coses. I hem de tenir clar que el sistema ha de ser part central del missatge. Obrir la porta del sistema polític. Una obertura de portes que ha d'anar més enllà de Facebook i de Twitter. El sistema forma part del missatge del canvi, perquè el nostre canvi és de polítiques i no de polítics. Aquest viatge, el viatge cap a un sistema polític que consulte i compte cada vegada més amb els ciutadans, compromís ha d'arribar el primer. Hem començat el camí, però encara podem fer molt més. Hem de ser autocrítics i exigir-nos més cada dia. A nosaltres mai ningú ens ha regalat res. Estem ací per l'incansable treball de les persones de la unitat del poble popular, del poble valencià, dels primers anys del bloc. Eixes persones són les que mereixen ara tot el nostre reconeixement. Com diuen els d'Aspencat, som la flor que naix de la llavor que vau sembrar. Tenim un compromís, per tant, amb el passat, però també amb el futur. Sabeu per què ara hem de continuar treballant més que mai? Perquè estic convençut, i avui ho diuen totes les enquestes, que d'ací 4 anys anem a governar la Generalitat Valenciana i esta ciutat, i també la Diputació. I quan això passen d'estar a l'altura, no li podem fallar al nostre poble. Nosaltres no som com els dos grans partits majoritaris, i caldrà demostrar-ho dia a dia. Amics i amigues, el futur és nostre. Moltes gràcies.